L'any següent vaig decidir tornar a veure'ls. Caterina. Susan, el vols deixar passar? Deixa'l passar, deixa que s'acosti. Està content. Sembla un gos perdiguer. Encantat. Em deixeu moure aquell focut? A veure, Pep. Què més podria dir? No em miris així. No he dit res. Has vist com em mira? Què he dit? És genial. Quan ella estigui per aquí, es trobem allò, tot va bé. No passa res. Tot el recondueix. Estem bé. Fa 10 dies era al llit i em vaig despertar calmat. Només tinc al cap la idea de la meva pròpia mort, que s'acosta. Volen parlar amb tu. Van saber que tornaves i van pensar que podrien parlar amb tu. Acabat d'arribar ja pensaves que havies comès un error i que hauries volgut marxar de seguida. No em diguis res. No dir res. T'escolto. I doncs? A l'estació? No, res. Res essencial, res que valgui la pena. Els hauria de fer una visita, veure'ls, tornar-los a veure. I de cop t'has decidit, jo què sé. Et penses que per mi és important? No vull. No vull saber per què ets aquí. I aquí podria la llum fer vill. I no és bo per mi. I no és bo per ella. Ella no t'ho dirà. I tampoc no és bo, en certa manera, per ells. L'Antoine i la Caterina. Quan era petita. I ens vas abandonar. Potser I potser es poden saber aquestes coses. Mai, pel que fa a nosaltres, no fa servir aquesta qualitat. Sí. Parlo i parlo i parlo Sí. i em venen ganes de plorar. Sí, i... Seria la idea. Sí. I vostè se'n deu recordar, no devia ser gaire diferent de jove. No li sembla? O m'equivoco? M'estic equivocant? No sé per què ho explico, això.